Aquest diumenge ve OTV emetrà un programa especial a partir de 11:15 de la nit. Les ràdios i televisions locals del país emetrem l'informatiu 23J Eleccions Generals, amb valoracions dels resultats per part dels líders de les diferents formacions polítiques i l'anàlisi periodística de la jornada des de BTV, Televisió de Girona, TAC12 i Lleida Televisió.